En relació a la 27 de suport al dret a decidir de la nació catalana i a la convocatòria d'un referèndum, el grup municipal de la CUP Pobla Actiu volem reiterar una vegada més el nostre compromís amb el dret inalienable a la lliure determinació de tots els pobles del món, inclosa la nació catalana. Entenem que l'Ajuntament de la segona ciutat més important de Catalunya no pot restar al marge del procés sobiranista que a hores d'ara estem vivint com a catalans i catalanes. No podem ignorar l'anhel de llibertat de tot un poble. Per nosaltres, la legitimitat de qualsevol poder polític prové del poble. El poble és lliure i sobirà. Cap Constitució ni cap tribunal pot prohibir el dret a la lliure determinació d'una nació. La manca de reconeixement del dret a un referèndum per l'autodeterminació de Catalunya, tampoc per bascos o gallecs, és l'exemple més clar de la manca de voluntat democràtica de l'estat espanyol, que es nega a acceptar la necessitat d'abordar els conflictes polítics des del diàleg i la negociació i acaba imposant una vegada i una altra el seu domini per la via de la força. En definitiva, ens trobem davant d'un conflicte històric i de naturalesa política. En conseqüència, la solució ha de ser també política. Reprimir per la via judicial l'aspiració de tot un poble a ser lliures no condueix a res, només endarrerir la solució definitiva d'un conflicte que ja dura massa temps.